2, 1... Que l'escena musical balear està en auge, ja ho sabem. Potser del que cal parlar ara és de qui hi brilla últimament. De fa 3 anys ençà hi ha hagut tot un seguit de noms de dones que fan projectes musicals en solitari i en català, com Maria Hein o Maria Jaume, que brillen molt i que ressonen arreu. Analitzem el fenomen amb la musicòloga Júlia Mèrida, en un episodi que hem titulat Les nines canten. Jo sóc la Laura Tapioles i us ho expliquem en 7 minuts. El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Noms com Maria Jaume, que sentíem ara mateix, o Maria Hein, ja fa temps que ressonen arreu, però cada vegada hi ha més noms de dones illenques que comencen a sentir-se perquè fan projectes de música en solitari. Júlia, creus que hi ha hagut un boom en l'escena musical balear de dones que fan projectes independents? Balear no ho sé, mallorquina segur, a Menorca tenim Nana Ferrer, a Eivissa no conec gaire cosa, d'aquí t'ho dic amb sinceritat, i Formentera Manco. Per tant, jo crec que a Mallorca el Manco sí que hi ha hagut un boom de projectes d'al·lotes que fan música, que són la principal artista d'aquell grup de persones que estan fent aquell disc i que lideren el projecte, bàsicament. Sí, també és vera que per nosaltres ja fa més estona que hi ha hagut aquest boom, i ara, com que tenim més atenció per part d'altres territoris de parla catalana, pareix que ha passat fa 2 dies i potser és un camí que s'ha anat fent durant molts anys, diria jo. Tens raó, bona autocrítica, que potser sempre ens ho mirem tot de manera una mica centralista, potser des del Principat. Creus que, de fet, és més difícil fer música en català des de les illes? Sí, jo crec que hi ha diversos motius pels quals és més difícil fer música en català aquí. I és començar la situació política i sociolingüística del català aquí a Mallorca i a les altres illes, perquè no estan ni de molt lluny regulada, normativitat i tot això com està al Principat, per així dir-ho, no? Però és una cosa que com a persona individual, com a músic individual, poc pots fer, perquè depèn de les institucions, i tenim unes institucions que no acompanyen, moltes vegades anem fent passes enrere, cada tants anys, no? I després jo crec que sí que és més difícil perquè som un territori més petit, a més tenim una mà per mig, que és una cosa molt poètica, però a la vegada és un rotllo, perquè tot agradaria poder anar a tocar allà, per nosaltres allà és Barcelona, no? A Catalunya, sense haver de pagar un dineral o sense haver de pagar aquest dobbers cada vegada que te vols desplaçar, no? Tot i així, aquests noms l'han aconseguit travessar, aquesta mar, els que comentàvem. Parlem una mica d'aquestes noies, d'aquests projectes que estan despuntant ja des de fa un temps, com comentaves. Què tenen en comú aquestes veus? Perquè moltes d'elles, corregeix-me si m'equivoco, però estan molt lligades potser al territori o fins i tot algunes a la música tradicional o a la glossa de les illes. És a dir, és veritat que algunes tenen aquesta, com tu deies, tens la raó. Hi ha algunes de les cantants o artistes que darrerament han despuntat, no? Com de Marimar, com Nana Ferrer mateixa, com la Júlia Colom, la Clara Fiol al principi també ho feia bastant, ara en Marala també, però és diferent, que tenen en comú això, no? Aquesta arrel en el territori i les cançons i les melodies populars mallorquines. Però també jo crec que tenim molta varietat de tipus de projectes musicals liderats per al·lotes, per així dir-ho. Vull dir, perquè després també tenim gent com Maria Jaume, no? Que fa pop, de Maria Hein, que fa un pop brillant, així, genteta total, saps? En la varietat i a la riquesa, no? Suposo. Escolta'm, Júlia, que tens alguna recomanació per fer-nos? Ens descobreixes algun grup que potser no coneixem? No sé si el coneixeu o no, però hi ha un grup que cada vegada és un poc més diferent, no?, d'aquesta escena, que es despunta per això, perquè la sonoritat del tipus de música és molt diferent del que dèiem ara, d'arrel, territori, cançó mediterrània. És un grup d'al·lotes i al·lots també ara, però liderat per una al·lota que se diu Nita i que personalment m'encanta i que ho recomano moltíssim. Si ens la recomanes l'haurem de sentir i diria que la tenim. La podem sentir? Ara, quan introduïes els projectes, sempre fas referència a que són les noies, potser les cares visibles, a les que lideren aquests projectes, però que darrere potser encara hi ha molts homes. És encara una indústria molt masculina, la de la música. Sí, és a dir, és evident, vas a qualsevol concert i sempre els tècnics de so, com dic, són homes.
o les persones que munten l'escenari, o la gent que du el management d'artistes, moltes vegades, no sempre, cada vegada menys, però és vera que coincideix encara que la majoria són homes. I això, jo ho he tractat amb moltes d'aquestes artistes que tu comentaves, de que a vegades són situacions una mica com que te quedes amb els pels drets, que dèiem aquí, perquè se tracten com si fossin estúpides, o com si no sapiguessin el que és una cosa molt bàsica, és la feina que es com endollar un micro aquí perquè soni, no? És com una cosa bàsica que donen per suposar que no saben fer perquè ells són només cantants, i ja està. La cara bonica, no?, d'alguna manera. I són músics, i són performers, i són persones que s'han format, o no, però que s'han format tant acadèmicament com fent. Vull dir que saben de què van, que saben el que és fer una gira, que saben el que és anar a fer moltes bolos. I tant. I que si són on són és per alguna cosa. Sí. Júlia, et sembla bé si per acabar fem una petita llista de recomanacions? Hem sentit Per Ventura, d'Anita, però quins són els noms que hauríem de seguir? Maria Jaume i Maria Hein els tenim força sentits, per tant aquestes ja són a la llista dels masts. Qui més hem de seguir? Jo crec que noms com els de Namà Grimald són imprescindibles ara mateix i estan també va treure fa poc el seu primer disc, i després també destacaria, si m'ho deixes, un altre projecte. I tant. Que és com un projecte de moltes atletes que fan música més tradicional d'aquí, però que jo crec que és superinteressant, que diuen les Pitxorines, amb TX, Pitxorines. I jo crec que només per al·lucinar una mica els podeu escoltar. Júlia, moltíssimes gràcies per aquesta estona i per analitzar el fenomen amb nosaltres i per portar-lo una mica a actualitzar-nos aquí al Principat. Cuida't. Gràcies a vosaltres. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. El produeix Idea Sonora, la direcció d'art és de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo soc Clara Hora Tapioles i ens veiem la setmana que ve.